D'això se'n diu confusió sexual. Què? Què és? Confusió sexual. Escolteu-ho. Això ho sabreu. Perquè els arbres són nens i nens. Els bitxos. Hi ha pates i mames, els bitxos. Papa, mam. Llavors, això fa olor de mames, del bitxo, de les mares, dels bitxos. I els pares que busquen a les mares, venen cap aquí volant i les busquen i no les troben. Perquè és això, els ha enganyat, això els fa confondre, això és un dic confusió. I si ho toquen es moren? Llavors els pares volten per aquí dos o tres dies, no les troben i tenen un cicle curt i es moren. Quan arriben les mares no troben els pares. Per tant, si no hi ha mares i pares no pot haver fills. Si no hi ha fills, no hi ha mosquits, no hi ha plaga.